Les famílies professionals de mecànica i disseny gràfic de l'Institut de l'Ebre s'han unit per participar en un projecte comú amb la Universitat Politècnica de Catalunya i crear una moto feta per estudiants. Un projecte de col·laboració que ha servit per establir vincles entre el sector públic i privat. L'Institut de l'Ebre està encabit dins d'un projecte del Departament d'Ensenyament que és l'Innova FP, i el que pretén Innova FP és relacionar l'empresa, les entitats, en l'institut i en el centre. La UPC des de Barcelona ens va fer una proposta a l'institut, ja que tenim diferents famílies professionals, per la fabricació de part d'esta moto, no? El projecte l'han desenvolupat i capitanejat els alumnes de l'UPC i ha comptat amb la participació privada d'un taller de Tortosa. Som un grup de 10 estudiants que provenim de l'Escola d'Enginyeria Superior de Barcelona i que formen part de lo que seria l'equip Etxep Racing, que ha competit a la competició internacional MotoStudent. Aquest projecte consisteix en el disseny, fabricació i posada a punt d'una moto de competició, una moto en estil Moto3, una moto petita, amb un motor 4 temps i 250 centímetres cúbics. Molt contents, hem aconseguit una tercera posició en cursa, hem aconseguit un podi, i el còmput general, pensa que aquí se puntuen moltes parts, està la part més teòrica, la defensa del projecte, i després està la part més pràctica, diríem, que és la que em toca a mi, pilotar la moto, fer proves dinàmiques, proves de frenada, d'acceleració, la cursa, i aquí vam aconseguir una tercera posició a la cursa, i el còmput general és una quinta posició. Davant de 45 equips de 17 nacionalitats diferents, de 17 països, és un resultat molt bo, hem aconseguit la segona millor posició estatal. La participació a MotoStudent 2018 els ha valgut el pòdium mundial i també la cinquena posició per la qualitat del projecte.